Fa 4 anys, junts empreses de la zona del front marítim van engegar el projecte Barcelona Forum District. És una associació sense ànim de lucre que dona oportunitats a persones amb dificultats d'inserció laboral. No ens hem d'oblidar que això no és un acte de caritatiu, no ho és. És una funció social i nosaltres volem persones que siguin competents per fer la feina que a nosaltres ens cal. O sigui que busquem persones i les trobem, evidentment, amb l'ajuda d'aquestes institucions per cobrir llocs de feina que, la veritat, doncs, fa que tots estiguem una mica més contents. En Jordi treballa des del 2011 al Centre de Convencions Internacional de Barcelona, un dels integrants de l'associació. Abans de trobar aquesta feina, ell era un aturat de llarga durada que no aconseguia una segona oportunitat. Però a través del programa d'inserció laboral Incorpora de la Fundació La Caixa, va entrar en contacte amb el Barcelona Forum District. Ya te digo que es una bocanada d'aire fresco, ha sido un éxito. Y ya te digo, estoy muy agradecido por el puesto de trabajo y de hecho lo demuestro, que estoy contento, estoy aquí. A les 11 empreses fundacionals del Barcelona Forum District se n'han afegit 5 més en els darrers anys. Fins al moment han donat feina a 150 persones, però a més de la inserció laboral també volen potenciar la marca Fòrum a nivell internacional a través dels valors mediambientals i culturals.